I un menor de 15 anys ha estat detingut a Barcelona per agredir sexualment una nina de 13 anys en un centre comercial de la ciutat. Els fets varen ocórrer ahir vespre i la menor va ser ingressada a l'Hospital Vall d'Hebron inconscient i en estat greu, tot i que segons fonts mèdiques evoluciona favorablement. Els Mossos d'Esquadra han obert una investigació dels fets i el jove ha passat a disposició de la Fiscalia de Menors.